Fins al 10 de maig hi va haver un ordre de facturació a tercers que duia confusió a totes les gerències i per això a l'Hospital d'Inca se facturava les urgències. Això és un reconeixement que fins al dia 10 de maig cada gerència feia el que considerava que era oportú i que no havia documents unificats des de la Conselleria de Salut. Això pensant que és molt greu perquè el 27 de març el senyor Sansoloni coneixia, el Manco coneixia perquè se li havia explicat en una reunió per part de 3 ONGs que això estava succeint. A l'Hospital d'Inca se va abaixar des 2012 al 2013 1 milió d'euros el capítol de personal. Per tant, tenim la mateixa població i tenim menys persones, menys professionals sanitaris atenent. Per tant, hi ha una pressió sanitària, una pressió més forta cap als treballadors. L'any 2012, l'Hospital d'Inca tenia previst recaudar 500.000 euros per facturacions a tercers, especialment accidents, mútues i segurs. L'any 2013, la facturació que té prevista és d'1 milió d'euros. Hi ha una facturació d'un 50% en relació amb el 2012 i en el 2013, amb una especificació concreta: assistència sanitària particulars, 240.000 euros. Per tant, el que nos reflexa això és que hi ha un ordre i una pressió de que se facturi tot el que se pugui facturar, i ja veurem. I l'acte reflexa això. Si qualcú pensa que llevant 60 milions d'euros de capítol de personal, que això suposa més de 1.000 persones en el carrer, amb aquesta pressió de facturació que tenen les gerències, la sanitat pública estarà igual que l'any 2009-2010, s'equivoca. I això són resultats d'una mala política sanitària pública. Ha estat necessari que se morís una persona, i no només que se morís, sinó que ha estat necessari que se denunciés públicament. Nosaltres pensam que el conseller de Sanitat ha de dimitir després d'aquest acte, ja no ha de dimitir perquè ja no té cap sortida. Tot aquest protocol que va activar de retirar, de donar una ordre clara de no pagar factures, de convocar a tots els responsables de la sanitat pública per veure com podien ordenar aquesta atenció, ho hagués pogut fer el 28 de març i no ho va fer. Ho hagués pogut fer el dia 22 d'abril, quan se va morir el senyor Alfapam, i no ho va fer. Ho hagués pogut fer el dia 3 de maig, quan va seure amb una queixa que va presentar l'amic d'en Alfapam que s'havia mort de tuberculosi a casa seva, i no ho va fer. Inclús ho hagués pogut fer el dia 4 de maig, que se van saber els resultats de l'autòpsia, que s'havia mort de tuberculosi, i no ho va fer. Només va actuar quan nosaltres vam fer la denúncia i quan va sortir tots els mitjans de comunicació, estant davant d'un conseller irresponsable, que només actua quan hi ha una denúncia pública. Nosaltres dimarts, en el plenari del Parlament, ens dirigirem al president i demanarem que destitueixi el senyor Sansoloni. El president, si no actua, serà ell el responsable. El responsable de que aquesta situació, que s'acaba d'explicar ara, el responsable d'una situació en què cada gerència era un regne de taifes, en què cada hospital feia interpretacions diferents sobre com s'havia d'atendre, en què hi havia circulars contradictòries entre elles, en definitiva, un desgavell que és responsabilitat del conseller, que ho sabia, que no posava ordre fins que va transcendir mediàticament la mort d'en Alfapam, i està clar que el president de les Illes Balears no pot consentir, no se pot consentir que la sanitat balear hagi estat aquest caos fins a dia d'avui. I el responsable polític, fins fa 2 setmanes, no sigui posat a l'ordre per part del president. Per tant, si el senyor president no actua davant del senyor Sansoloni, serà ell el responsable de tota aquesta situació que s'ha produït fins a dia d'avui. Nosaltres sempre hem apuntat a les responsabilitats polítiques. I crec que aquí ho ha explicat ara molt bé, aquestes dades que hi ha de pressió per facturar, de descontrol dels responsables que havien de fer aquest control i no el feien, i de que fins fa 2 setmanes no se posava ordre. Fins fa 2 setmanes. Això és el més greu de tot. Ha hagut de passar tot el que ha passat. Ha hagut de transcendir mediàticament la mort d'en Alfapam perquè se posi ordre.
Si no hagués passat, no expliquem aquí, si no hagués passat això, seguiríem igual. Això és el més greu. Seguiríem igual. Només això és motiu suficient perquè el senyor Sansaloni se'n vagi i perquè el senyor Buxà actuï. Bé, evidentment nosaltres, a dia del jutjat, com que des que van posar la denúncia fins avui, hem conegut encara molta més informació, hem tingut accés a les factures que se cobraven, han tingut accés a aquests actes que demostren que efectivament no s'actuava correctament, que fins i tot hi havia ordres contradictòries i que cadascú anava a la seva bolla. Tot això ho aportarem i encara apunta més cap a les responsabilitats polítiques que poden anar evidentment des del gerent d'Inca fins al conseller i tots els responsables que hi hagi per mig, administratius i polítics. Per altra banda, també us volíem informar que, com sabeu, el grup parlamentari MES va posar una denúncia davant del jutjat d'instrucció número 2 d'Inca i us volíem informar que avui mateix hem tingut la citació per comparèixer el dia 31 de maig a les 9:30 del matí al jutjat d'instrucció número 2 d'Inca, tant de Fina Santiago com jo mateix, per ratificar la denúncia i personar-nos en forma d'acusació popular, cosa que lògicament farem, ratificarem la denúncia i ens personarem a efecte que aquesta denúncia continuï el seu curs.